i ens agrada escriure. Aquestes són imatges de la Núria i en Xavier ara fa 10 anys, quan celebraven l'exemplar número 100 del Nas de Cardedeu. 100 edicions més i 8 anys després diuen adeu, i al març es podrà veure l'última edició d'aquest periòdic, la número 201, que serà un resum de tots els números anteriors, amb moltes columnes d'opinió i una gran participació per part dels comerços. La Núria i en Xavier posen ara punt i final a un projecte que van engegar amb molta il·lusió. Va ser una bogeria del Xavier i meva, com tantes, com la del joc, com la de no sé què, bueno, hem fet moltes coses d'èmia. Doncs anàvem caminant i ens vam veure com uns contenidors superbruts i fets mistos, i dèiem, si tinguéssim un periòdic, això ho podríem dir. I a partir d'aquí va començar, saps? Vull dir, comences a pensar, i per què no? Teníem a l'Ull, que era la revista de publicitat, i clar, vull dir que ja estàvem ficats en fer una revista, i vam dir, doncs, seria més divertit fer el Nas. El Nas de Cardedeu actualment el fan la Laura, que s'encarrega de la part més administrativa i de disseny, i en Xavier, que s'encarrega dels articles, les fotografies i les visites als comerços. La Núria ja fa uns 5 anys que ho va deixar. En definitiva, molta feina repartida entre poques persones. Era anar als actes i als capacers durant el dia i després al vespre, doncs, de 10 a 12 escriure perquè pogués sortir l'endemà per internet. I fer després el resum, sí, era un excés de feina, perquè no era l'única feina. Vull dir, jo la botiga de jocs, fer inclús jocs, la fotografia, doncs tot això era a més. Una feina que de ben segur trobarà faltar tant en Xavier com la gent del poble, però ara es podrà dedicar més a la botiga de jocs. El que sí que els quedarà tant a la Núria com en Xavier és un molt bon record. Jo penso que la valoració que fem al final és molt bona. En general és positiva. Ens ho hem passat molt bé.